Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor i Ràdio Andia Ser. Avui ens centrem en una qüestió eh, que està relativa a l'activitat econòmica i ens expliquem. Parlem de xifres eh, de l'atur, xifres de l'ocupació a Gandia. Com saben, en els darrers anys, els darrers mesos, ha sigut unes xifres molt positives i anem a donar un pas més enllà per conèixer exactament si Gandia està en la senda correcta de lo que és el, el, el tipus d'ocupació que, que té que tindre la ciutat o és necessari canviar de sector econòmic o potenciar altres sectors per, d'alguna manera, eh, de cara a un futur poder garantir que aquesta estabilitat eh, en l'ocupació continua. Per a debatre aquesta qüestió, com sempre, comptem amb representants de cada un dels eh, partits polítics de, de, de la Corporació Gandiana. Iniciem la presentació, com sempre, en este cas, en Manuel Millet, el representant del regidor de, de Vox, del grup municipal de Vox, a l'Ajuntament de Gandia. Bon, bon, dia. Dia. bon dia. Gràcies a per a estar amb a nosaltres. Content també la presència una vegada més de Guillermo Barber, en este cas, portaveu del grup municipal del Partit Popular. Guillermo, encantat de contar a través de la teva presència. Moltes gràcies per convidar-me. Content també la presència, en este cas, de Salvador Gregori, eh, com ell sí el regidor d'inversions i grans projectes de, de la ciutat. Sona molt rimbombant, no, Salvador? Molt. <laughs> bon dia. Bon dia, Salvador. I també contem la presència, en este cas, de la primera tinent d'alcalde, en, en Alicia Izquierdo, portaveu de compromís Més Gandia. I vull ho dir no ha anat a Més Gandia unida, ni res per l'estil. Alicia, claro. gràcies per estar nosaltres. -nos. Moltes gràcies per convidar-me. Uh -huh. Anem a anar un segonet a publicitat. Tornem de seguida ja debatint esta qüestió. Reprenem l'anàlisi i els que s'havien comentat. Aquestes xifres d'ocupació han sigut positives al llarg dels darrers mesos, els últims anys, i anem a veure, a situar la, la qüestió, ja diguem, un pas més enllà, i veure si és necessari, eh, en el cas de la ciutat de Gandia, eh, canviar sectors econòmics, potenciar altres, per a una manera de garantir el que estàvem dient i la estabilitat de cara a un futur. Iniciem este debat, com sempre, en este cas, en, en Manuel. Com veu exactament esta, esta qüestió? Eh, la línia, la dinàmica és evident, sí que han sigut uns, unes dades positives, però és necessari, de cara a un futur, eh, canviar aquest assumpte, que el, el turisme, al millor, tinga un, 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 un un menor pes que el que está teniendo. ¿Cómo está esta cuestión? Eh, bueno, nosotros consideramos que vivimos sometidos a los dictámenes de Bruselas. Esto es una especie de dictadura económica. Eh, tenemos sectores que están desapareciendo, otros que han desaparecido. Eh, tenemos, por ejemplo, la, la industria que desapareció en Gandía en los años 80-90. Se queda solo una gran empresa. Eh, tenemos la situación actual de la agricultura que ha motivado una moción que hemos presentado esta semana en el Ayuntamiento de Gandía. Eh, tenemos la situación de los pescadores, que cada vez les dejan menos jornadas para poder faenar. Eh, tenemos la situación de los autónomos. Cuando hablas con ellos, la situación es muy lamentable por la cantidad de impuestos que tienen que pagar. Y mm. lo mismo los pequeños empresarios. Y si hablamos del, del, de los trabajadores, pues también es una situación muy complicada, porque eh, los sueldos que se pagan hoy en día eh, no dan pie a los efectos de que, de que nadie pueda tener un futuro digamos digno. ¿no? Los sueldos son muy pequeños. Eh, por lo tanto, entendemos que Gandía eh, es una capital de una comarca que en su momento fue próspera y que actualmente, desgraciadamente, no lo es. Eh, no lo es porque, evidentemente, nuestro principal, eh, digamos, eh, motor económico, que en su momento fue la agricultura, eh, está desapareciendo con virtud de esos tratados de libre comercio internacional que nosotros hemos denunciado. Y eh, consideramos que, bueno, solo, nos, solo tenemos la playa, solo tenemos el turismo, solo tenemos el sector servicios como medios o mecanismos para conseguir eh, riqueza y empleo y, y prosperidad, que es una palabra que parece ser que está desapareciendo de nuestro diccionario. ¿no? Eh, pero claro, es una playa que solo se ocupa eh, estacionalmente, aunque luego la compañera de... Eh, seguramente me, me va a decir que no, que no es estacional, que eso es así y tal, pero bueno, evidentemente solo hay una ocupación durante un mes y medio aproximadamente al año. Y evidentemente esto es un foco de precariedad y es en definitiva el problema que tenemos, ¿no? Esa precariedad laboral, que en definitiva eh, nos lleva a que tengamos, eh, a pesar de las cifras de los últimos meses que pueden ser más o menos positivas, pero claro, referidas a qué, referidas a qué tiempo, referidas a qué año. Eh, evidentemente las, las cifras nos dan una situación en la que eh, tenemos un desempleo elevadísimo eh, Si hablamos del desempleo juvenil es, podríamos decir, incluso espantoso ¿no? eh, Es una situación en la que, eh, bueno, pues entendemos que Gandía no solo es que esté estancada Es que estamos en regresión económica Es decir, Gandía, eh, solo voy a dar dos datos al respecto eh, Hay más defunciones que fallecimientos al cabo del año y eh, estamos perdiendo número de habitantes respecto, por ejemplo, a 2015, que es una cifra eh, que se puede perfectamente comprobar. Eh, la gente tiene que emigrar para encontrar algún trabajo de calidad en otras partes. Eh, la gente está sufriendo unos impuestos eh, de un valor eh, impresionante, es decir, eh, súper elevados. Y eh, bueno, pues eh, tenemos una deuda municipal que sigue, eh, digamos, eh, amortizándose, sigue se sigue intentando eh, taponarla, pero sigue siendo una deuda municipal elevadísima. ¿no? Con lo cual, desgraciadamente, mm, eh, cuando yo vi el anuncio del programa que hablaba de consolidar crecimiento, yo, bueno, a lo mejor se han equivocado de ciudad, ¿no? Un poco de broma, ¿no? Porque es que, eh, bueno, parece que el gobierno municipal está siguiendo al pie de la letra la, la Agenda 2030, que para nosotros es una agenda totalmente nefasta, y en realidad lo que estamos es destruyendo sectores más que generando empleo y generando riqueza. Gracias, señor Millet. Eh, la lectura que realicen desde, desde Vox es dicha, evidentemente, Alicia. Eh... Es la catástrofe. Es la lectura siempre es la catástrofe. Señor de alguna manera, sí si bé que està molt ben documentada en lo que són les les dades de dels últims mesos dels darrers anys al respecte unes pincellades eh, per part del govern, com, com està seguint aquesta situació econòmica i un poc també aquesta contraposició no, que comentava el senyor Millet. Sí, no, no vull caure tampoc en, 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 dir moltíssimes xifres perquè de vegades nosaltres mateixa ens perdem i la gent moltes vegades també sembla que la maregem quan diguem un muntó de números. Però si sí, el, el company Millet es referia a referides a què les xifres? Doncs pues bueno, molt fàcil, referides al 2015, que és quan este govern entra a governar la ciutat de Gandia, i referides al que el PP va deixar en el seu moment. En el 2015 l'atur a la ciutat de Gandia estava en un 23%, amb una població pràcticament, pel que parlem de la població, pràcticament igual que la que tenim ara. En aquest moment, segons el cens poblacional de Gàndia, la ciutat de Gàndia tenia 75.900 habitants, en aquell moment el cens tenia 75.500 habitants, és a dir, és una xifra de 400 habitants amunt i avall, és a dir, no és tanta. I torna a repetir, quan este govern entra, a més jo era regidora eh, justament de polítiques econòmiques i d'ocupació en el 2015, eh, tenim una xifra del 23% de l'atur i en el 2019, per exemple, quan acaba la meva legislatura com a regidora d'ocupació, havien baixat ja un 5,4% molt per dalt de la mitjana del que havia sigut la resta del País Valencià. Però és que a dia d'avui, després d'haver passat a mes, estem parlant de setembre del 2023, que són les últimes xifres que tenim, estem en un 15,7% d'atur. És a dir, hem passat d'un 23% que ens trobem referides al govern del Partit Popular en aquell moment, a un 15% després de ja... 8 anys cara a 9 que este govern està a la ciutat de Gandia. Amb això el que vull dir és que a mi m'agrada molt sempre el mantra que la dreta fa de la dreta governa millor, la dreta gestiona millor. És es que és mentira una vegada més. És mentira les xifres econòmiques, perquè és evident, si no el meu company Salvador sempre ho explica millor que jo a aquest respecte, de com s'ha anat reduint el deute, com s'ha anat pagant a proveïdors i com s'ha anat millorant el que és la situació econòmica. Mireu del que estem parlant de cara a l'atur. I fins i tot jo crec que, és que hem de treure també pit des del punt de vista no sol de les xifres de l'atur, sinó dels afiliats a la Seguretat Social, que si no després voleu entrem un, un poc més. Però és que Gandia, fins i tot eh, eh, en aquest moment, eh, respecte a l'any passat, estem quasi un 4% eh, millor en afiliats a la Seguretat Social del que estàvem en la mateixa data de l'any passat. Això també és important. Quan diguem les dates, crec que és important que ens referim sempre, bueno, cadascú el que vulgui, però sempre als mateixos mesos dels anys anteriors, perquè, si no, seria fluctuant. I, sí. per exemple, ho parlem després de l'estiu. És normal que hi hagi una pujada de l'atur. Ara, de cara a Nadal, hi haurà un increment de contractacions per la campanya de Nadal. En gener, si tornem a parlar d'ocupació, tornarà a baixar. Ja no estem parlant de les qüestions estacionals, sinó dels històrics. I jo t'estic parlant dels històrics, és a dir, setembre del 2015, setembre del 2023. En aquest moment és que Gandia està per damunt de la mitjana, fins i tot del País Valencià, en afiliacions a la Seguretat Social. Eh... Tenim problemes en sectors? Per suposar. Tampoc és que Gandia ja hagi sigut un, una ciutat vinculada al sector agrícola, home, si estiguem parlant del segle passat, sí, <coughs> vull dir, Gandia fa moltíssimes dècades que justament el sector de l'agricultura no és el prioritari. No eh, igual que la resta de municipis de la Safor, que sí que han tingut l'activitat eh, del sector primari més forta. Sí que és de veres que nosaltres ara pues, l'agricultura i la construcció es, mm, han parat molt, també després de les crisis, ara sembla que van repuntant, però realment el sector que més eh, nosaltres tenim un poc fort és el sector serveis, en veritat seria un poc com el, el bàsic. Gràcies, Alicia. Eh, senyor Valverde, eh, parlem d'eixa... lectura, Ahora también positiva evidentemente por parte del, del gobierno convee esta cuestión porque es evidente que les da sido positivas al menos desde los ya resmesos Bueno, a ver, positivas depende con se mire, ¿no? Menos. A mí desde luego que, que no son. Yo de, no sé si es por estar en la oposición o por tener una visión más realista, pero desde luego en la oposición te da eh, que no vivimos en los mundos de Yupi como vive el gobierno, ni cree que todo funciona bien, ni tampoco todo funciona mal, porque hay que reconocer eh, las cosas. Vamos a ver. Según los datos eh, de septiembre del año de este año, del 2023, eh, Gandía es la segunda ciudad de la provincia de Valencia con más paro, detrás de Torrent y por detrás de, eh, por delante de Mislata Paterna, Sagunto. En Gandía, eh, no por entrar en cifras, pero por ejemplo, Valencia ciudad está muy por debajo de eh, los datos de Gandía ciudad eh, y estamos cuatro puntos por encima de la media nacional. Por lo tanto, yo creo que eh, a pesar de que el gobierno quiere decir que todo va muy bien y que estamos muy contentos eh, pues yo creo que eso demuestra que estando cinco puntos cuatro puntos y pico por encima de la media nacional, pues no es un buen síntoma. Si estuviéramos por debajo, pues habría que reconocerlo. Pues sí, ¿no? Yo creo que eh, nosotros, desde el Partido Popular. Eh, es motivo de, de satisfacción cada vez que eh, se genera un puesto de trabajo y que las cifras son buenas. Pero hay que tener en cuenta que, en primer lugar, el, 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 el paro o, el, o, el, o el, el, el empleo o el desempleo no es una atribución directa del ayuntamiento, es decir, eh, que nadie puede sacar pecho de aquí porque nosotros estamos en un, conte en un contexto y en unas políticas eh, nacionales e incluso europeas, como <coughs> ha dicho Manuel, donde, pues bueno, es cierto que estamos sufriendo una desaceleración. Aunque estamos mejor que países de nuestro entorno, eso es una realidad. Pero estamos sufriendo una desaceleración eh, económica y eso provoca, bueno, pues que seamos los campeones de Europa en, en, en paro juvenil, ¿no? Y, y a partir de ahí, pues eh, vamos a ver. Hay varias cuestiones que a mí me gustaría matizar. También eh, el empleo, los datos de afiliación a la seguridad social están bajando. Por lo tanto, no podemos estar tan contentos y tan satisfechos. Eh, algo habrá, habrá eh, eh, habrá un término de mejora, no creo yo. Pero es que a mí me gustaría manifestar eh, lo siguiente, no. Es decir, si en el año dos mil eh, perdón, en el año y pico estábamos en un 20 y pico por ciento en la ciudad de Gandía, le puedo garantizar que la ciudad de Gandía estaba por debajo de los, de las medias de otras ciudades similares a las nuestras y estaría en unos términos similares como los de ahora. Eh, a, a la media nacional, es decir, si Gandía estaba en un 20 y pico, pues a nivel nacional estaríamos en un 19 o un 20. Eh, es decir, eh, a mí nadie, que no nos vengan ahora diciendo que en España había un 5% de paro y en Gandía había un 20. Eso no se lo cree nadie, los telespectadores eh, tampoco. Pero yo, a mí sí que me gustaría decir que, eh, si bien las políticas municipales no tienen una influencia directa en, en el empleo local, sí que la tienen indirecta, ¿no? Y, y yo voy un poco a mi libro y es la falta de compromiso y la falta de infraestructuras eh, que tiene esta comarca que tiene esta ciudad y que lo que perjudica notablemente eh, el empleo y las políticas que se toman a nivel nacional eh, pues a nivel nacional y a nivel local no influyen en un 80% en el empleo local pero sí, sí que tienen, sí que tienen una afectación directa casi indirecta por ejemplo, si la Playa de Gandía eh, es complicadísimo aparcar, si la playa de Gandía es muy difícil eh, entrar y transitar, si la playa de Gandía no tiene un acceso norte, si no tenemos un acceso directo a la autopista, si encima les ponemos a los turistas una zona morada para que paguen por aparcar, pues eso nos deja en, en desventaja frente a nuestros competidores, ¿no? Yo me gustaría recordar. Que Gandía es una ciudad que ha tenido y tiene muchas y muy buenas eh, oportunidades. Jolines, tenemos una estación de tren en el centro de la ciudad que te deja en el centro de la capital y no puede ser que se tarde en tren una hora y veinte o más y el día. Y, y yo quiero recordar que la línea C1 Gandía-Valencia es la que más retrasos y la que más cancelaciones eh, diaries, sufre de España diarias, eh, a pesar de ser una de las líneas más rentables de España. <coughs> Claro, esto cuando, cuando hablas de, de empleo y hablas de, de políticas de empleo lo, locales, pues vamos a ver, yo creo que Gandía ahí hemos fallado. A la hora de exigir eh, la mejora, por ejemplo, y de habla la. línea, en plural, Sí, de, sí, de, sí, sí, sí hablo en plural. A pesar de que el gobierno del Partido Popular, el, el ministro Íñigo de la Serna, consignó una partida de 1.600 millones para la mejora, entre otras, de la C1 y el tren Gandía-Olivadenia. Partida, partida que a la entrada en el gobierno de Pedro Sánchez quitó de un plumazo. Ayer mismo, en el acuerdo que firmaron Pedro Sánchez y Yolanda Díaz de sumar, la responsable de sumar, Obvian a la SAFOR, obvian a la, a la, a la comarca, de, a la provincia de Valencia. Tienen una serie de compromisos con Elche, con no sé quién, con no sé cuántos, pero a la provincia de Valencia van a destinar cero. A la comarca de SAFOR van a destinar cero. Por lo tanto, yo creo que esas políticas y esa debilidad política eh, a nivel local influye mucho en, en las políticas de empleo que son de otra magnitud. Gracias, señor Barber. Eh... M'ha centrat ja la qüestió en el regidor d'inversions sigui i grans projectes, eh, economista recordem, Salvador, com, com veu. la, sí, la qüestió? Sí, bueno, jo crec que així se fa tot un batiburrillo, cada un vende su libro, com bé ha dit Guillermo Barber va a su libro i totes les tres coses però n'hi ha que anar a la realitat que són els datos, i els datos no sols es diuen, sinó pràcticament berregen informació mm. eh, em fa gràcia quan el senyor Barber diu que no que quan ells van eixir en el 2015 que estaven per baix de la mitjana, al contrari de tots els municipis de més de 45.000 habitants, l'únic, l'únic en tota la comunitat valenciana que havia augmentat l'atur era el de Gandia. Primera dada. I això és absolutament, eh, diguem, desmentible. No es pot desmentir això. És l'únic municipi. Eh, evidentment, el Gandia, al ser una ciutat molt volcà en els serveis de, relacionats en comerç, relacionats en turisme, pues, eh, té una estacionalitat molt alta i el que ens ha de donar una perspectiva realista de com està funcionant l'empleo i com està funcionant l'afiliació de la social és, per una banda, la comparativa interanual, o sigui, comparar el mateix mes en l'any ante anterior, o bé la, la curva desestacionalitzada. Què és la curva desestacionalitzada? Pues tu agarres este mes i els 11 últims mesos anteriors, traus la mitjana i vas cada mes, traus aquest punt del valor de la curva desestacionalitzada. I la curva desestacionalitzada indica perfectament que estan millorant contínuament les dades de l'atur i les dades de l'afiliació a la ciutat social. Eh, això és mèrit del govern? pues no, no, evidentment, jo en això sí que estic d'acord. No, és una qüestió, una, no és una qüestió directa del govern local, però, home, eh, si el govern local fica els membres, fica les condicions per a que les empreses puguen desenvolupar la seva tarea, cobren quan toca cobrar, pues evidentment que sí que la, la, les polítiques no actives, sinó que indirectes de l'acció la, de la, de la, de del govern, poden influir realment després en què l'economia funcioni millor. Solo els vaig a dir, per exemple, dues frases. Mira, any 2015, setembre, eh, octubre de, de oh, 2015. Anava a comprar-me la furgona, però, però no, no m'atrevia, perquè no, no sabia quant anava a cobrar. Però com ara esteu pagant, resulta que sí que vaig a comprar-me-la una altra persona. Mira, anava a contratar a dos persones, i però com l'Ajuntament me devia diners, no m'atrevia, perquè no sabia quan tindria que cobrar. Però ara que he cobrat, sí que vaig a contratar-los. Tots això, aquests detalls són importants. Són importants. Jo recorde en la, en la primera legislatura que hi enamorant, efectivament, i en tota la raó del món dia que el millor plan d'empleo era pagar els proveedors. Efectivament. Efectivament. I això és així, Guillermo. Cosa que vosaltres no vau fer. Però bé, bueno, eh, després, i ja sé que vau heretar una cosa mal, però vau vindre per arreglar-ho i no voliu, i no, lo, lo, lo que no fer és empastrar-ho més. Però més allà d'això, bueno, infraestructures, evidentment les infraestructures són molt, molt importants, però bueno, s'hi han passat governs centrals i autonòmics de tots els colors, de tots els colors, i durant molts anys, eh? Alguns, inclús, han estat 20 anys governant en el govern en la Generalitat Valenciana. I n'hi ha coses que són de caràcter autonòmic que tampoc s'han fet tampoc. Per tant, quan parlem d'infraestructures, no sols tinguem la visió sectària i selectiva. Per altra banda, jo crec que, que bueno, el, el gran repte de, de l'economia d'esta ciutat, eh, que a poc a poc està aconseguint-se, és la seva diversitat eh, del seu teixit productiu. I això ha s'ha manifestat en que, per exemple, eh, tu tens un Covid i benidor és el la ciutat que més atur registra o que més atur eh, en l'atur més incrementa. En la mateixa època del Covid, Gandia està 4 punts per baix de la mitjana de les ciutats de menys de 45.000 de més de 45.000 habitants. I ara, Benidorm és la ciutat en la que l'atur ha disminuït eh, més que, que, que dels municipis de més de 45.000. Per què? Perquè tenen un potentíssim sector turista que tira de l'empleo. Però és que Gandia és el segon. O sigui, quan baixava molt, Gandia estava molt per baix de la... De la perdó, quan pujava molt l'atur, Gandia estava molt per baix de la pujada. I ara que el sector turístic ha repuntat, Gandia està la segona ciutat de tota la comunitat valenciana de més de 45.000 habitants, de més de 45.000 habitants, que més eh, s'ha reduït de l'atur. En concret, de setembre de 2022 a setembre de 2023 s'ha reduït un 13,7%. En, en ciutats de més de 45.000 habitants ha baixat un 6,14, o sigui, pràcticament la doblem, la doblem, la doblem. I en la comunitat valenciana un 6,77, o sigui, pràcticament també la doblem. Algo estarà, estarà fent-se bé. I jo crec que això és molt de mèrit a nivell institucional, perquè fiquen els membres per a poder que l'economia funcioni adequadament i sobretot i sobretot que tenim un sector productiu molt dinàmic, molt dinàmic, que està apostant a banda del turisme, que és un sector fonamental en aquesta ciutat, n'hi ha altres motors que l'avió le permetixi navegar inclús en les tormentes eh econòmiques més dures. I això està ocorrent en aquesta ciutat gràcies a uns empresaris que confien, tenen eh seguretat jurídica en lo que estan fent, tenen recolzament institucional i tenen una empremta típica dels valencians, per què no dir-ho, que tiren molt endavant en totes les seues faenes perquè són gent emprendedora i són molt, i gent molt llista. Per tant, n'hi ha que donar la robona al sector, a tot el teixit productiu d'aquesta ciutat, que està diversificant-se, sobretot en empreses de alt valor afegit, de alt valor afegit, n'hi ha que dir-ho, n'hi ha moltes enginyeries que estan muntant-se en aquest moment i això significa dos coses, que és empleo segur i, a més, ben remunerat. Cosa no menor, una cosa és tindre empleu i una altra cosa és com se remunera aquest empleu, que això és una altra qüestió que podríem parlar. Anem a continuar en aquest fil, en aquest símil del motor econòmic. Eh, senyor Millet, respecte, i també agarrem la, la qüestió de la pandèmia. Gandia, evidentment, va tindre una situació que era, evidentment, a nivell eh, mundial, però eh, sí que, com comentava el senyor eh, Gregori, sí que va saber, d'alguna manera, eh, capetxar el temporal mitjanament. Esta qüestió i donat eh, ixa situació extraordinària com va ser la pandèmia, va deixar en evidència la necessitat d'apostar per sectors també, que en aquests moments, i ho comentava vostè també en la primera intervenció, senyor Millet, la indústria, eh, l'agricultura, la, el sector primari en definitiva, eh, està de cap a la caiguda. Què és el que ha de fer un govern, des de les possibilitats que, que té un govern local, eh, per intentar incentivar aquest tipus de, ja sigui la indústria, el sector eh, primari, què és el que ha de fer? Eh, bueno, pues eh, como primera medida seguramente eh, adherirse al manifiesto que nosotros hemos presentado en contra de los tratados de libre comercio internacional que se va a votar en el, el próximo pleno mañana eh, y es el punto 20 creo que del orden del día. Eh, entiendo que bueno, pues eh, eh, todo el mundo sabe lo que son los tratados de libre comercio internacional. Eh, aquí hemos sufrido varios y ahora estamos enfrente del de Mercosur eh, que el señor Sánchez se empeña en firmar, sea como sea a pesar de la oposición de Francia, eh, un tratado que desprotege a nuestros agricultores, eh, los, los lleva a la ruina económica y, sin embargo, favorece a los fondos de inversión, a los bancos, a las multinacionales. <coughs> Genera explotación laboral en los países en los que se aplica, por cuanto que los países terceros, evidentemente, utilizan mano de obra infantil para esas explotaciones agrícolas que luego traen a Europa. <coughs> Generan una contaminación impresionante, habida cuenta de que hacen eh, pues, traslados de mercancías de 30.000 kilómetros de distancia, por ejemplo, como son los kiwis de Nueva Zelanda. Eh, son 30.000 kilómetros de distancia en unos barcos que son ultracontaminantes, con lo cual si aquí en Europa estamos tan preocupados por el tema del cambio climático, la contaminación, etcétera, etcétera, sin embargo permitimos que todos los productos que consumimos vengan del otro lado del Atlántico, del otro lado de, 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 de África, del otro lado del hemisferio. Y parece ser que eso no nos importe. Es eh, una barbaridad lo que contaminan estos barcos. Se dice que el 40% de toda la contaminación mundial está provocada por el transporte marítimo y a consecuencia de estos viajes eh, transcontinentales. O sea, quiero decir, es increíble que esto se, se tape. Yo recuerdo eh, un, un estudio que en su momento hizo la, la Unión de Yauraors, que hablaba de lo que, eh, la contaminación que suponía... Eh, comerse, por ejemplo, una naranja traída de Argentina. Era, era impresionante. Además, estamos perdiendo la soberanía alimentaria, es decir, dentro de poco no vamos a ser capaces de alimentarnos a nosotros mismos, lo cual entiendo que es una eh, pérdida de autonomía, es una, es una pérdida de libertades, por cuanto que vamos a depender de otros países y. Eh, supone también el abandono de tierras, que estamos sufriendo ya en la comunidad valenciana, supone, eh, como he dicho, la ruina de los agricultores, supone un daño ecológico, habida cuenta de que en la medida en que perdamos toda esa masa arbórea que actualmente todavía sigue produciendo, evidentemente no vamos a tener eh, más eh, masa mm. más, más verde que absorba ese CO2 que consideramos como el culpable de ese cambio climático, ¿no? Eh, en cualquier caso, respecto de lo que estamos comentando aquí, eh, a mí me gustaría decir que, bueno, eh, todos los que hemos vivido en Gandía eh, desde hace tiempo, es decir, pues igual la gente más joven no, pero todos los que hemos vivido aquí desde hace más tiempo no consideramos la pandemia como el punto de inflexión respecto del cual eh, hablar eh, sobre si la ciudad funciona o no funciona. Es decir, la pandemia, evidentemente, fue una especie de socavón. La pandemia lo que hizo fue eh, acelerar la tendencia que ya llevábamos de eh, beneficiar a las grandes empresas, grandes multinacionales y hundir a todo el pequeño comercio, a todas eh, las pequeñas empresas. Pero, evidentemente, el gran socavón se produjo en 2007. Eh, es decir, eh, yo he intentado encontrar datos económicos desde 2007 hasta ahora y la verdad es que parece que hayan desaparecido de, de, de Internet. Es decir, no he encontrado datos desde 2007, pero yo recuerdo en el año 2007, el verano de 2007, eh, cuando eh, a, acabó el, el mes de agosto, fue como si de repente la economía desapareciese. Y entonces apareció lo que era la economía real, la economía que tenemos ahora, ¿no? Eh, y estamos hablando de datos de esa economía real que apareció después de aquella burbuja que se hinchó de forma... Forma artificial y se pinchó también de forma artificial. Aquello fue, digamos, que un poco de la transición hacia lo que tenemos ahora. Y bueno, por ejemplo, mmm, cito simplemente qué ha ocurrido, por ejemplo, con las oficinas bancarias que teníamos en Gandía. En Gandía teníamos un sector bancario potentísimo, eh, con 40, 50 oficinas, todo el paseo era una oficina bancaria. ¿Qué ha pasado con esas oficinas bancarias? Pues han desaparecido. Y es la prueba más evidente de que al desaparecer los bancos, eh, los bancos no desaparecen, porque sí? Desaparecen porque la actividad económica se acaba. Pero eso es una, una, una consecuencia, eh, señor Millet. Eh, a nivel nacional está observándose ese mm, tipo de. Sí, pero pero vamos a ver, evidentemente si Gandía como sí. nos quiere vender, Interna, el, gobierno, internacional, el, internacional. el gobierno municipal funcionase también no hubieran desaparecido. No. Evidentemente si, no, el claro. banco, si el banco dinero, <laughs> si el banco genera dinero, si el banco genera dinero no cierra la oficina. No, mira, cierra el, la oficina mira, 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 la oficina, porque evidentemente la gente ha dejado de generar. Yo hablaba con un, un, un director de banco, amigo mío de aquí en Gandía, y le preguntaba en esos tiempos posteriores al, al 2007, ¿no? Le decía, bueno, en estos momentos, ¿a quién estáis concediendo créditos? Me decía, solo a las empresas solventes. Le digo, ¿y, ¿y quién es solvente? Y dice, nadie. <laughs> con eso, acabó. En los Volcás nadie izquierdo, parlen de diversificar... Medica la Izquierdo, botín, botín. Entonces, si yo hubiese tanque en el banks y si yo no hubiese quedé nuevo. Exacto. Este es el esa reflexión. Botín tenía una reflexión que digo, quien no es un botín, en el Santander es un botón. Entonces, de diversificar la economía local, es importante, como comentaba también el señor Rigori, pero en cualquier caso, tampoco había hay que olvidar... el que, el que som, encara som, i el que han segut en referir sectors com, per exemple, la pesca, el sector, eh, l'agricultura. Alicia. Clar, tu pensa que parlem de xifres de l'atur i jo he dit des del primer moment que les xifres eren de l'INE i de la Seguretat Social i metatgen de poc realista bon, quan vaig a les fonts primàries de la, de la informació resulta que lo de l'atur no és mèrit de Gandia, és un context internacional però lo dels bancs és culpa de Gandia no és el context internacional tu tens compte de la perversió eh, vull dir en termes, en termes argumentals és a dir, eh, és un poc risa, o tot és culpa internacional o tot és culpa del govern local el que no podem fer és anar eh, modificant conforme la gràcia que tenim per suposat moltes coses són internacionals, jo crec que estem els quatre, és, és, normal que estem en eixa lògica, i altres també són municipals, però de veres, és que, és que o, o triem una o triem l'altra, nosaltres no se fiquem mai el mèrit personal, parlem dels contextos internacionals i els aterrem a les bones polítiques municipals que, que estan fent-se. Eh, el company Millet parla, acaba de definir el que és la globalització i el capitalisme. Eh, Vox és superfan. A mi el que em llama moltíssim l'atenció, m'encanta, és escoltar-lo parlar de la importància del canvi climàtic, de la sobrevivència sobirania alimentària, eh, dels principis de l'ecologisme... Vox ho nega, però ara està dient que és superimportant perquè els barcos contaminen, el sector és important, n'hi ha que intervenir en les polítiques europees, n'hi ha que intervenir en les polítiques de l'Estat. Bueno, se'ns ha fet comunista, vamos, perquè és que això són els principis de l'intervencionisme. És o sigui, a dir, és una cosa com superxula. Per tant, eh, jo, clar que convida a llegir el manifest que, que han presentat demà, perquè més oportunista no pot ser i més contradictori en si mateix no pot ser. És a dir, és una cosa tremenda. Però bueno, és cert, eh, jo crec que Salva ho ha apuntat i, i és de veres la la diversificació en, en la qüestió de, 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 sectors o de, de la importància o del pes de sectors és molt important. És com la metàfora aixa, no de posar tots els ous en la mateixa cistella, que jo crec que això és, com, com Què és, és una imatge molt real. Què és el que va passar? Eh, la bombolla el, el portavu de Vox també, ho, també ho apuntava en el tema de la bombolla immobiliària. Clar, tots els ous en la mateixa cistella, doncs cau aquest sector, cau tot eh, si Gandia ho aposta tot el turisme, per que parlem sempre, com, o lo de Benidorm que esteu diguent, pues, eh, cau tot. Efectivament, tu ha de tindre i ha de diversificar. I jo crec que estem en un moment en què efectivament hi ha tres sectors jo crec que estan tenint molt de potencial, tenen futur, i a banda de, de tindre oportunitat d'ocupació, tenen una, ocup una ocupació de qualitat, és a dir, perquè al final el que volem no és treballar una setmana, el que volem és tindre faenes que tinguin una durabilitat, que estiguen ben pagades, que tinguin unes condicions laborals dignes, és a dir, que no explotem els treballadors, i jo crec que parlar d'economia verda, parlar d'economia blava, perquè nosaltres justament tenim mar, i parlar també d'economia o d'empreses vinculades al sector digital, crec que és una cosa que també estem parlant, moltes vegades fins i tot amb, amb la gràcia justament de que la part física de les oficines o dels espais no és necessària, perquè és gent que treballa Eh, eh, en xarxa, treballar des, des de, de casa, casa? treballar connectat oh, quan a eh, allò del concepte d'això de bueno, mm -hmm. les nomades digitals, això eh, seria per obrir un debat però vull dir, aquestes mm -hmm. capacitats aquestes feines que el poden permetre fins i tot a treballar els principis de la despoblació en zones rurals, que s'està treballant molt també. És a dir, gent que com treballa amb internet o que sols necessita, podríem dir-ne, ferramenta, podria treballar perfectament i això podria fer que moltes persones joves, que també és un atur eh, en un percentatge molt, molt alt, pugui una altra vegada tornar a les zones més rurals o a les zones urbanes més menudes i que no hi hagi una hiperconcentració de població en les grans ciutats. Crec que són sectors que hem d'anar treballant i crec que Gandia està treballant-los eh, justament. Nosaltres crec que fa temps que en aquest aspecte es van treballant. La majoria de projectes és que ara portem en tota aquesta línia de sostenibilitat, d'energies renovables, d'eficiència energètica. Són, són ara, per exemple, el govern te, estem fent una inversió de 750.000 euros en la instal·lació de tot el tema de plaques solars, justament perquè molts edificis de Gandia siguin sí energèticament sostenibles. Tu imagina del que estem parlant, quantes empreses i quantes persones van a poder treballar fent, podríem dir-ne, vinculats a aquest sector i no és específicament el turisme, vull dir, no és específicament l'hostaleria, que no l'estic negant, sinó que efectivament la importància d'aixa diversificació de sectors i crec que estem apostant junt amb la universitat també el tema de, de, cre de crear els punts de doncs, això, persones que venen del món de la comunicació audiovisual, de, de la programació, de la informàtica o de, de treballs de consultories que es poden realitzar deslocalitzats perfectament. Mm -hmm. Parlem de dades positives, però també parlem, eh, Guillermo, i per part de la, de la dreta, moltes vegades s'ha comentat que se falsegen d'alguna manera i ses dades a nivell de eh, fixes discontinus. Eh, sí que m'agradaria un poc eh, que tocar també aquesta qüestió, perquè més enllà d'aquest caràcter positiu, que entenc que així desquatre ningú, ningú no ho ha negat, però sí que n'hi ha qüestions puntuals que d'alguna manera sí que, almenys des de partits de la, de la dreta, sí que han comentat que aquesta qüestió no, no és així exactament. Sí, efectivamente. Vamos a ver, yo no me atrevo ni me aventuro a decir que los datos que están diciendo son falsos. No lo he dicho en este debate. Creo que no lo he dicho. A partir trabajo. de ahí, a partir, a partir de ahí, pues sí, yo estoy de acuerdo y efectivamente. Y los datos son muy interpretables, los números son muy interpretables por parte del que está en el gobierno o está en la oposición es como cuando eh, dicen los partidos del gobierno que, que, que no hay que no hay que seleccionar que no hay que ser selectivos. sin embargo pues bueno los datos que les son positivos pues son gracias a los 40 años que llevan gobernando y todo lo malo que le ha pasado a Gandía todo absolutamente se centra solo en los cuatro años que gobernó el Partido Popular todos los males y luego sin embargo son los primeros todos en no acusar, pero muchos sí son, son los primeros en acu en acusar a la oposición de el apocalipsis, etcétera, etcétera. Tronto, Vamos a ver. Yo a mí sí que me gustaría manifestar eh, dos cuestiones de una manera bastante rápida. Se ha hablado de la pandemia o la guerra de Ucrania, que desde luego a la izquierda siempre suele ser dos recursos que utiliza mucho. Oiga, pues mire, la pandemia. ¿Oliva también ha pasado la pandemia? Y tiene acceso norte y acceso sur de autopista. Cullera también ha pasado la pandemia y tiene unos festivales turísticos a nivel nacional. Valencia también ha pasado la pandemia y sin embargo tiene inversiones en el puerto que no quería Compromís ni Ribó, pero tiene unas inversiones en el puerto. No mm. podemos estar constantemente mirándonos el ombligo. El señor Gregorio hablaba de mi libro. Es que mi libro debería ser el de usted, que es el concejal de grandes proyectos, porque usted ha hablado bien de los empresarios, pero sabe qué pasa: los empresarios no pueden hablar bien de ustedes, ¿Por qué? Eh, porque, porque tenemos un polígono alcodar donde pagan unos impuestos altísimos, donde no hay inversiones. La pandemia también ha pasado en Miramar y ha puesto cámaras de seguridad. Donde tenemos un puerto que cada vez la actividad está decayendo, va a menos donde tenemos eh, eh, el estacionamiento de la playa, donde tenemos la... Infra yo, yo, voy a mi libro, que son las infraestructuras, la CV60, mm -hmm. impulsada por el Partido Popular, la autovía del Morquí, tan necesaria para esta comarca y para el puerto de Gandía. Y los ocho años del Botanic han mirado a otro lado, peleándose entre ellos si pasa per este ort o no voy que pase per, este, per, per el Atreort. La señora Alicia Izquierdo ha dicho, eh, no, es que hay que apostar por... por por los nómadas digitales y por la despoblación pero es que eso va en contra de nuestra ciudad, yo creo que aquí habría que hacer <laughs> ya el, el distrito digital y traer internet de alta velocidad que es, que es lo que están reclamando constantemente los empresarios, que cada vez pues bueno, yo eh, tampoco eh, es, es una apreciación personal pero, pero desde luego el empresariado yo no <laughs> creo que, que pueda llegar a estar muy contento porque tenemos también pro muchos problemas de tráfico, el polígono Alcaudar solo tiene una entrada, vas ¿verdad? al de Miramar que ha pasado por la pandemia y ha pasado por la guerra de Ucrania y tiene tres accesos y eso que eh, la conexión mm -hmm. con la autopista la tiene mm -hmm. mucho más complicada por eso yo al principio de mi intervención que yo no cambio de opinión yo voy en la misma dirección eh, decía que las cifras del paro son atribuibles dentro de un, de, de un de, del sistema económico estatal, incluso europeo, pero luego sí que hay una participación de los gobiernos locales que afectan directamente al empleo, como por ejemplo esos, y no podemos estar mirándonos al ombligo y, no, y, y yo sé que el gobierno local, pues eso, los 40 años que llevan gobernando todo lo bueno que tiene la ciudad que tiene muchas cosas es gracias a ello. Y todo lo malo del Partido Popular. Por ejemplo, la estación de Renfe. Por ejemplo, el puerto. Por ejemplo, la circunvalación. Pero oiga, es que nuestros competidores no nos están adelantando por, por la izquierda. Nos están adelantando por la izquierda, por la derecha, por arriba, por abajo. Nuestros competidores, y no hablo de municipios, porque son municipios cercanos y hermanos dentro de la misma provincia o a 30 kilómetros. Esos son nuestros competidores directos con los que... Con los que eh, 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 tenemos que, que, que repartirnos <laughs> parte, del turis, parte del turismo. Pero efectivamente, es que si el puerto de Gandía, si desde las comarcas centrales, algo que siempre había apostado compromiso, no se hace una autovía directamente al puerto de Gandía, pues lo van a tener mucho más sencillo y se van a Sagunto. Es que todas las inversiones, el problema que ha habido esta semana con el alcalde de esta ciudad, es por inversiones que va a hacer la autoridad portuaria en el puerto de Sagunto. Y sin embargo, el puerto de Gandía, pues la debilidad de los gobiernos locales provocan que el puerto de Gandía esté ahí por no tener, no tenemos ni club náutico. Es decir, de ¿qué decir, bueno, es una realidad. <laughs> sí, sí, sí. No, no estoy culpando a nadie. No estoy, culpa, no estoy, bueno, el estoy culpando. Son sí. nostres y el el es, Club Dautic, estoy, estoy, estoy culpando a la, a, la, a la debilidad de un gobierno municipal que ha permitido durante 40 años esas circunstancias. Y como no puede ser de otra manera, esa es mi opinión. Que como los datos, pues pueden ser muy interpretables. Yo no he venido aquí ni a convencer ni al señor Gregori, ni a la señora Alice Izquierdo. Yo estoy analizando, pues lo que yo creo que influye. Eh, la parte local, aparte de las medidas a nivel nacional económicas, que insisto, lo he dicho al principio, que España estamos eh, mucho mejor eh, en datos económicos eh, que países de alrededor nuestros, a pesar de que el empleo pues eh, es una asignatura pendiente, pero lo que vengo a analizar es la parte local y lo que nos influye a nosotros. Uh -huh. Tocad, eh, señor rigor una cuestión muy interesante. El eh, señor Barber, Parlem de de ICPOT, infrautilizado. Sí, bueno, jo m'agradaria fer dos incisors, primer contestant-li al senyor Millet, a l'amic Millet. Eh, Manolo, en nombre del, del libre mercado cada vez hay menos mercado. Vosotros que so ultraliberals, jo pues <laughs> <t 'esté bien. ríe> Yo no sé, no sé qué qué és lo que a, a qué aspireu, no sé si mireu en el lllueu esquerre o mireu en el ull dret, dret, sí. pero desde luego lo que no se pot ser és ultraliberal i després queixarse de que no ni hais oficines bancàries. Són els banks que s'ha convertit en oligopolis que lo que han fet és a amarrar a màxim els costos per a tindre la major quantitat de beneficis. Ho acaba de dir fa un moment, ho ha, ho ha dit aquest matí eh, Javier Ruiz, l'analista econòmic de la cadena SER. En el tercer trimestre, 8.000 milions d'euros eh, de beneficis porta el Santander. Ara ves tu al Santander de l'oficina de Gandia i veuràs com te traten. No, no al Santander, en qualsevol banc. Pues, home, Eh, això, això que ho permés un sistema pervers que es diu oligopoli, i això és el, el capitalisme eh, dur i ultraliberal. I vosaltres que vos considereu ultraliberals, doncs pues, home, que de me digues que, que, que clar, és que l'estat taronges i tal, que jo estic absolutament d'acord. Mira, el, els tratats de lliure de comerç no són bons ni roïns. El problema d'estat de, de lliure de comerç és quan no s'ajunen les mateixes regles. Evidentment, el lliure de comerç s'ha demostrat per activa i per passiva que és una bona, eh, una bona solució i, i genera riquea i genera empleo que no pot ser és que vosaltres juguem en baralla de cartes i els de Sud-àfrica en juguen en una altra. Si jugarem tots en la mateixa baralla de cartes, un altre gall no es cantaria. I en això sí que tens tota la raó. I en això sí que tens tota la raó. Després, i el que me digues que en els polígonos no s'han invertit diners, quan aquesta companya teua que tens al costat va estar invertint a través de l'Ibace, a través de la Generalitat Valenciana, el company eh, Ferran Martínez i la companya Vic, eh, Vicenta Ferrer, en, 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 els, en els, eh, en els, no sé, els polígonos, jo crec que s'ha invertit al voltant de 3 o 4 milions d'euros. I van ser dels primers declarades zones industrials avançades, realment, les serà, de Gandia. O sea, que, i, i, I el que em fa gràcia és que dius que mos passen uns per davant i per Pues les dades serà efectivament, una opinió, perquè les dades no diuen això. Les dades diuen que Alcoi, Torrent, Castelló, Vilareal, Alacant, Torrevieja, Paterna, Oriol, Segund, València, el que més ha baixat de l'atur en l'últim any, un 6,02, que és València. Gandia, menys 13,07. Això no és opinable. Això sí que no és opinable. I l'altre és, doncs pues, no opinió teua però les dades, el bo que tenen les dades és que són implacables, les matemàtiques són implacables i els números són gelats. No se discuteixen, se comproven simplement. I si tu comproves, veuràs que el que estic dient és de veritat. Després, eh, respecte al port, jo crec que el port efectivament és un, és un, és un actiu que està ahí, que està ahí, i jo entenc que totes les ciutats portuàries del món tenen un avantatge competitiva en la resta. Jo crec que és una de les grans assignatures pendents en aquesta ciutat que el port de Gandia... Pues, home, ja que s'ha llevat per al seu impacte ambiental la part de l'ampliació de la zona del Club Nàutic, però sí que s'ha mantès la part de sud, de, que és la part comercial, jo crec que en el port n'hi hauria que fer una... En el que és la part comercial, d'entrada i de mercaderies, que és en definitiva comerç, és en definitiva comerç. Eh, home, l'autoritat portuària va invertir 6 milions d'euros en estinglaus, i després va estar l'Institut Oceanogràfic, van invertir no sé si són 15, 16, 17 sí. milions d'euros més per lo tant, home, que engandia no, no vinguen no inversions, no vinguen infraestructures, jo crec que segueix estenent una memòria selectiva, Guillermo crec que continua estenent una memòria selectiva i a banda de tot això, jo, jo he apostat eh, crec que tampoc l'anàlisi que fa eh, este, eh, Manolo és que diu que no n'hi ha indústria, que tal. Jo crec que sí n'hi ha una indústria molt important lligada a un sector arrelat així, sí, que és la indústria agroalimentària, que està des de Dulce Sol fins a les, hasta les eh, companyies que que, eh, digam, que estan eh, relacionades amb la taronja, n'hi ha una gran... Eh, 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 també està el tema de la carn, moltes companyies càrniques, jo crec que sí, sí que n'hi ha una, una, una indústria molt potent, i jo el que crec que este any, per fi, que vaig a començar-se ja les obres, ha de ser l'any del polígono Sánchez Llop. Ahí poden treballar 1.500 persones, 2.000 persones, en uns salaris mitjans més alts que la mitjana. I això és important. Estem pràcticament sense temps. Anem a un segon a, a publicitat. Tornem de seguida ja en les conclusions a nivell de titular. Ens anem i tornem de seguida. Tornén de nuevo al análisis y sabían que ya ni siquiera conclusiones A nivel de format titular, pero que queda el poco de temas. Eh, Señor Millet, ¿quiénes son las conclusiones? Bien, a pesar de los números que se han manifestado, como he dicho antes, eh, son los números eh, referidos a solo el último o el anterior año, eh, los números generales eh, nos dan una, un, una, una radiografía muy clara de lo que está pasando en Gandía. Estamos disminuyendo población, tenemos más defunciones que nacimientos. Eh, están cerrando comercios eh, el pequeño comercio lo está pasando muy mal no tenemos construcción el turismo solo es un mes y medio al, al, al año la actividad portuaria es, es mínima y las infraestructuras como ha dicho el compañero eh, bueno pues tenemos una carencia total de, de infraestructuras por lo tanto entendemos que bueno el balance es negativo gracias señor izquierdo Bueno, jo crec que va ser un encert, vist la trajectòria, que en la primera legislatura mantinguérem fermament, i me fiqué jo ahir també, de no passar el polígon Sancho Llop de comercial a industrial i mantindre'l com a sol industrial. Crec que és el que parlàvem de la diversificació i ara, com ho dir Salva, és una oportunitat que tenim un sol industrial magnífic que anem a potenciar i a acabar. I respecte al tema de la taronja del sector primari, eh, mireu, Compromís ha sigut l'únic partit que en Europa, dels quatre que estem aquí, va votar en contra del tema del tractat de les tarotges de Sud-àfrica. Ningú, sols nosaltres. En el Parlament espanyol exactament igual i en l'autonòmic ja va haver més adhesions i es va proposar una llei. I ho dic perquè després de fer manifestos, els manifestos estan molt bé, però quan se va a llocs s'ha de votar a favor del que ho creu. I Compromís ahir ha estat sempre, sempre al costat del Camp Valencià. Senyor sí, Barber. Sancho yo estaría bien que 20 años después ya se pusiera en marcha, creo que lo inició el primer gobierno de José Manuel Orango. Yo creo que, eh, a modo de titular y los 30 segundos que teníamos, no hemos de caer en la autocomplacencia, no hemos de mirarnos al ombligo, sí que tenemos que ser rigurosos y por supuesto que Gandía tiene mucho margen de mejora. de ser Barber, senyor, senyor Gregori? Pues sense, sense cap de triomfalisme, perquè el, tot el tema de l'empleo és, és un tema molt seriós, Jo crec que les dades, no sols de l'últim any, Manolo, sinó de tota la evolució, eh, jo tinc tota la sèrie històrica des de l'any 2008, jo crec que les dades estan millorant significativament i el que n'hi ha que fer és apostar, seguir eh, deixant que eh, diguem, els empresaris ap aposten com estaran fet en la, en la, ciutat per a que n'hi hagi més empleats, Per això tenen que tindre seguretat, garanties jurídiques eh, i seguretat eh, institucional i sobretot una cosa, l'Ajuntament eh, ha guanyat una cosa que és molt important, que es diu reputació. Moltes gràcies. Eh, anem a deixar així, sí, senyor Millet, senyor eh, Gregori, senyora Izquierdo, senyor Barber. Moltíssimes gràcies una vegada més per la seva presència i haver participat una vegada més així en l'anàlisi. Ho deixem així. Es veiem la setmana que ve.